Bona nit, benvinguts a l'Esport. Avui hem de començar parlant de futbol del Badalona amb en Ramon Duran. Molt bona nit. Bona nit, Tuti. I sobretot que ningú s'espanti, que sí que em faré la foto amb en Xavi. Però amb mi no. No, sí, amb tu també. Ho dic perquè va haver gent que es va preocupar la setmana passada perquè vaig dir que no em faria la foto. Les xarxes anaven plenes. Exactament això. Però vaja, ens centrem en el que ens centrem. Hem de parlar d'aquesta victòria amb l'Espanyol B i també, com deia ara, en el sumari, amb la nova casa del Badalona, aquest nou estadi que l'estàvem esperant. I teníem moltes ganes, Teníem moltíssimes ganes ja d'estrenar aquest nou estadi que dia a dia anàvem veient com anava creixent i, per tant, es va fer una realitat, amb aquest primer partit de Lliga coincidint amb la visita de l'Espanyol. Un partit que va ser bastant dinàmic en aquest nou estadi municipal de Badalona, amb unes mides de primera divisió, amb unes mides reglamentàries com cal, i amb capacitat per fer bon futbol. De fet, veurem diverses accions del partit d'ahir, amb una oportunitat, per exemple, de Moja. El Badalona va sortir molt fort, recuperava molt aviat al mig del camp i això provocava contracops molt ràpids. L'Espanyol també va tenir alguna opció, com aquesta rematada fluixa a les mans de Morales. En general, l'Espanyol va intentar tenir bastant la pilota, però no va inquietar en excés la porteria del Badalona. Va arribar la jugada decisiva al final del partit. Oliva cedeix a Robuster, que és objecte de penal. L'àrbitre canari, que no dubta, i xiula la pena màxima. Això què volia dir? Que el primer gol a la nova instal·lació, en el nou estadi de Badalona, un gol que seria històric, podia arribar i estava a prop, i de fet Iván Agudo no va fallar, el va transformar enganyant el porter, i al final no ho sabíem encara, però va ser l'únic gol del partit. Per tant, diana històrica, la d'Iván Agudo, que li va donar 3 punts al Badalona en l'estrena del nou estadi municipal. Amb aquests resultats s'arribava al descans. El Badalona, a la segona part, va gaudir d'ocasions com aquesta, per exemple, de Sandro. L'Espanyol va fer un pas endavant i fins i tot també va generar perill cap a la porteria del Badalona, com aquest xut que atura en 2 temps Morales. D'aquí al final del partit, el maig es va obrir bastant, amb oportunitats a les dues porteries. Per exemple, aquest cop de cap de Maestre, que surt molt a prop de l'escaire de la porteria blanquiblava, tot i que ahir vestien de blanc i vermell, perquè clar, anaven amb la segona samarreta. L'Espanyol ho va provar amb un llançament de falta, que es va estavellar a la tanca, i Bruno, al final del partit, va tenir aquesta ocasió, el brasiler del Badalona, que es va escapar sol, i el porter Andrés va malbaratar l'acció, evitant el 2-0. Per tant, oportunitats per tots dos equips en el segon període i 3 punts pel Badalona, que es torna a situar tercer a la clasificació. Pienso que hemos estado bastante bien casi todo el partido. La segunda mejor a nivel defensivo que ofensivo, pero sí contraatacando más o menos bien y con opciones de haber conseguido quizá algún gol más. Y sobre todo lo más importante hoy era ganar y dar una buena imagen, y pienso que ha sido así. Feliz por la victoria. El trabajo del equipo ha sido espectacular, una manera de correr como llevamos toda la temporada. Y luego, inaugurar así el estadio, que ya teníamos unas ganas locas después de... Yo al menos después de 3 años de escucharlo y ya luego ver la obra, y encima de eso, estrenarlo así con victoria, pues no se puede pedir más. Doncs veiem els resultats. Cornellà 1, Mallorca B 2, empat a 0 entre el València Mestalla i l'Atlético Saguntino, Llagostera 2, Hèrcules 1, Lleida Esportiu 2, Prat 0, empat a 1 entre el Barça B i l'Alcoià, Atlètic Llevant 0, l'Hospitalet 1, Gavà 1, Atlètic Balears 2, Badalona 1, Espanyol B 0, empat a 2 entre Eldense i Ebro i Sabadell 1, Vila-real B 0. La classificació queda així: Barça B amb 46 punts, Alcoià amb 44, Badalona en tercera posició amb 41 punts, amb 39 Hèrcules i València Mestalla, amb 35 Vila-real B, Atlètic Balears amb 34 punts, Lleida Esportiu amb 31, amb 30 punts Cornellà i Ebro, amb 28 Llagostera i Sabadell, Atlético Saguntino i Espanyol B amb 26 punts, Mallorca B i l'Hospitalet amb 25, amb 24 punts el Prat, amb 23 el Gavà, 21 punts Atlètic Llevant i amb 13 punts l'Eldense. Ara parlàvem d'aquest gol d'Iván Agudo, de penal, però Ramon, explica'ns una mica la jugada que precedia aquest gol. Jo, si vols, te l'explico des del punt de vista personal. Jo, si m'hagués trobat en la posició d'Iván Agudo a l'hora de xutar aquest penal davant de 4.000 espectadors, suposadament podia ser el primer gol en el nou estadi municipal de Badalona. Però Iván Agudo, que es va mostrar força tranquil a l'hora de transformar la pena màxima,
ja se'l veia, braços en gerra, i enganyant totalment el porter de l'Espanyol aconseguir aquesta primera diana. I a més, s'ha de dir que aquesta temporada els penals no estaven sent un bon amic del Badalona, perquè ja n'havia fallat alguns a la Lliga i d'aquesta manera es trencava aquesta malastrugança. Ivan Agudo, que feia el primer gol a l'estadi municipal de penal, que al final li va donar la victòria i per tant va demostrar que té molta qualitat a l'hora de picar-los. Gairebé 4.300 persones ahir al Nou Camp, a l'estadi municipal, tots contents, no? Afició, entrenador, president, jugadors, per veure tanta gent que els feien costat. I de fet va ser complicat omplir el camp, perquè va ser complicat perquè, clar, és que estem parlant que dilluns passat no sabíem encara si jugaria en aquest nou estadi i al final, durant tota la setmana, es va haver de treballar contra rellotge perquè la gent que ho volgués pogués gaudir d'aquest primer partit en el nou estadi municipal. Un ambient, com en les grans ocasions, un ambient de play-off, el que es va viure ahir a l'estadi municipal de Badalona, en aquesta inauguració, amb 4.300 persones aproximadament, omplint les graderies, i el que està clar és que encara que es veiessin algunes cadires que no estaven plenes, sí que hi havia molta gent dempeus, per tant, calculant que són 4.300 assegudes, ja era això. Una situación especial porque llevamos un par de años trabajando y estudiando ahí, cantando en Montigalá. Es un estadio que no era idóneo ni las condiciones con la ciudad que estamos, y animar ese estadio nuevo con el campo lleno es una sensación increíble. És una alegria per Badalona això, molt bé, molt bé. És un resultat molt bo i és un aconteixement molt important per la ciutat. Ambiente precioso, todo precioso, todo, el campo, todo. No hay nada que se pueda decir, qué feo que esto, todo, sinceramente, Un partido, la verdad que ha sido un partido muy interesante, ante un rival, un español que tiene un gran bloque de jugadores. El partido ha estado disputado hasta el último momento y bueno, y el Badalona ha dado la talla, nuestro equipo ha dado la talla. I tu, Ramon, que l'has pogut trepitjar, aquesta senyora deia, nada feo podemos decir. Jo ho he trepitjat tot del nou estadi ja, sí. I clar, on viuré a partir d'ara a la cabina, impressionant, de primera categoria, sí. Escolta, moltes personalitats en aquesta jornada històrica, ho dèiem, vam poder veure cares conegudes del món polític, del món esportiu. Ja t'ho pots imaginar, doncs gairebé ningú es va perdre aquesta primera cita en el nou estadi municipal després de tants anys. La majoria de polítics del consistori badaloní, responsables de la Federació Catalana de Futbol, també dirigents, en aquest cas polítics de la Generalitat, en definitiva, moltíssima gent, i ja pots imaginar que hi va haver overbooking a la zona de la llotja. Per tant, no va ser fàcil pels encarregats de protocol del Badalona poder organitzar tot això en poques hores. Encantadíssims de veure tota una afició, com ve per primera vegada aquesta, no inauguració, però sí entrar a l'estadi, i com no, amb un primer bon resultat, aquest 1-0 inicial, però bueno, encantadíssims i bueno, de fet és una realitat, molt content, molt animat, i veig que la gent ha respost a una entitat tan important com el Club de Futbol Badalona, i jo crec que en aquest moment estem encantadíssims, contentíssims. Avui per una entitat centenària com és el Badalona Futbol, doncs és una data històrica que quedarà marcada, sobretot perquè tenen una casa pròpia on poden jugar, on poden desenvolupar-se i on poden seguir creixent. I avui és el dia de l'inauguració, esperem que vagi bé, que tinguin una bona trajectòria esportiva i desitjar-los el millor. Però dimecres, Ramon, toca marxar cap a Gijón en aquest partit de Copa Federació. Sí, en un mes de febrer molt atapeït. Comença dimecres, aquest dia 1 de febrer, aquest desplaçament a l'anada als quarts de final de la Copa Federació al camp de l'Sporting B. Un equip de tercera divisió, però, atenció, molt tècnic, un equip que posarà a prova el Badalona, que haurà de presentar les millors credencials per enfrontar-se a l'equip asturià. Recordem que el partit de tornada serà el d'anada aquest dimecres a 1:45 de la tarda, el de tornada es disputarà també a 2:45 de la tarda a l'estadi municipal de Badalona. Així es van posar d'acord tots dos equips i la tornada serà el dia 8. I et deia això de tapeït el mes de febrer perquè el Badalona també haurà de jugar a Copa Catalunya el 15 de febrer, un altre dimecres, el partit de les semifinals de la Copa Catalunya contra el Girona. Va, Ramon, anem als resultats d'altres futbols. En segona nacional femenina, Pallejà 0, Sígol 2, en segona catalana, Unificació de Llafia 4, Llavaneres 2 i Europa 2, Lloreda 0, i a la Lliga Nacional Juvenil, empat a 2 entre Escola de Futbol Mataró i Badalona. Gràcies, Ramon, que vagi bé per Gijón aquest dimecres, i ara anem al bàsquet amb en Xavi Ballesteros.